La Sala de Can Codina és un espai impulsat i dinamitzat per persones grans i per a persones grans. L'agrupació de jubilats i altres persones voluntàries hi participen activament aportant el seu temps, les seves experiències, els seus coneixements i les seves inquietuds, tot oferint diferents propostes lúdiques i de participació. És important reconèixer i visibilitzar el valor actiu que porten les persones grans a la nostra comunitat. La seva trajectòria vital, els aprenentatges acumulats i la seva implicació continuen sent una font de riquesa pel municipi. Les comunitats són més fortes quan saben escoltar, reconèixer i donar valor a la transmissió de coneixements, a la memòria col·lectiva i a la creació de vincles entre persones de diferents generacions. La Sala de Can Codina és un lloc on trobar-se, compartir i sentir-se acompanyat. Segur que tothom hi pot trobar el seu espai i el seu moment. Una bona tertúlia acompanyada de riures i anècdotes, una partida de cartes, de dòmino o de l'incansable Rumicup. També s'hi ofereixen tallers de dibuix, labors, puntes de coixí, teatre o fotografia, entre d'altres, per continuar aprenent, desenvolupant habilitats i compartint aficions. A més, de manera espontània, s'organitzen campionats, celebracions i petites festes que contribueixen a fer créixer el sentiment de comunitat. També hi ha espais per llegir, fer puzzles o simplement gaudir d'una estona tranquil·la. I per a les persones amb iniciativa i ganes de participar activament, la sala és un lloc obert on proposar noves idees i impulsar activitats pensades pel conjunt dels participants. El més important és poder gaudir de les tardes en bona companyia, compartint moments, experiències i aficions en un ambient proper, acollidor i participatiu.